El famós exentrenador del primer equip d'handbol blaugrana, Xesco Espart, després d'una breu explicació de com veu i entén ell els entrenaments d'handbol, va preparar un entrenament d'una hora amb l'equip infantil A. Per altra banda, va fer una xerrada d'una hora amb els entrenadors i els va donar diversos consells per planificar els seus entrenaments i motivar els jugadors. Xesco Espart, a banda de ser professor d'INEF i coordinador de la preparació física del Futbol Club Barcelona, va ser entrenador del primer equip blaugrana. En primer lloc, la meva amistat cap al Jaume Fort, que em va trucar a veure si podia venir a fer una xerrada. En segon lloc, soc professor de l'INEF, jo. Llavors, l'aspecte docent és una de les meves activitats diàries. I tercer, no sé, jo un dia m'obriré i totes les coses que tinc aquí al cap, doncs, on aniran, no? Quantes més persones pugui explicar-los totes les coses que sé millor. Un bon jugador d'handbol, hi ha moltes coses que poden fer un jugador d'handbol. Gran, petit, ràpid, més lent. L'handbol és un joc tan ric i hi ha prou posicions com perquè pugui jugar pràcticament qualsevol. L'important és que li agradi molt. No hi ha... Si vol ser professional, sí que és important que sigui gran, que sigui ràpid, que sigui fort, que tingui resistència, que sigui molt intel·ligent. La jornada va estar molt amena i enriquidora per tots els assistents, que van gaudir de l'experiència i saviesa de Xesco Espart en el món de l'handbol.